Hola, bona tarda. Sí, torno a ser jo. Torno a estar aquí. Soc Mr. Candy. Primer de tot, voldria agrair a tots vosaltres la quantitat de suport rebut aquests dies. Ha estat una cosa impressionant. La caixa de comentaris, vinga Mr. Candy, fes més vídeos, ho esperem amb ànsies, per Twitter una passada, de veritat, correu electrònic, i les vostres súpliques han estat escoltades. També he de dir, val a dir, que no m'ha sorprès gaire, vale? Perquè sóc en Mr. Candy. Però ja està bé parlar de mi, no m'agrada gens. Com ja m'he avançat en el capítol anterior, perquè hi havia un capítol anterior, com bé saps, avui farem una crítica a Trunks de Super, de la merda de Trunks de Super. Però primer de tot, qui és en Trunks en si? Doncs en Trunks és un Saiyan mestís, fill del guerrer de l'espai Vegeta i de la terrícola Bulma. Fins aquí suposo que arribes. Si no arribes aquí, fora d'aquí, nene! Teòricament, aquesta classe de guerrers de l'espai són molt més poderosos que un guerrer de sang pura. No em preguntis per què, perquè si tu tens una cosa superfuerte si tu tens una cosa superforta i la barreges amb una cosa més dèbil, la barreja hauria de ser un intermig i només, no? Hòstia! Doncs bueno, la cosa va així. Si ets mestís, ets més que un pura sang, vale? Ja m'estic enfadant. Calma. A Bola de Drac Z, tot tenia més o menys una certa coherència. Acabo de dir que tenia una certa coherència en Bola de Drac. Bueno, sí, una certa coherència. Justeta, però bueno, s'entenia una mica. Per exemple, quan en Trunks va arribar a la Terra del futur, i era un superguerrer, era superfort, i es va carregar el Freezer i el seu pare en un episodi. O sigui, m'estàs dient que 400 hores de combats, 3.000 episodis, perquè aquest niñato s'acarregui... Mira, corta, que no puedo. Però tenia una certa coherència perquè era mestís. Ja m'he calmat. I a partir d'aquí, i durant tota la saga Z, va anar pujant de nivell més o menys coherentment. Poco a poco, entrenant... Bueno, ojo, quan va entrar a la sala d'esperit del temps, amb en Vegeta, 2 vegades, per una de en Goku i en Gohan, m'estic fent una mica de vergonya si algú m'està sentint el que estic dient, però 2 per 1, i no va superar el Goku. O sigui, Mestizo no supera un pura... O sea, no sé... ¿Me estás entendiendo o no? Bueno, ja m'he calmat un altre cop i això que encara no he començat a parlar de la versió del Trunks de Super. I bueno, aquest seria el resum de qui era el Trunks de Z. Super complet. Però tampoc em vull extendre massa, no vull fer un vídeo massa llarg, perquè els youtubers professionals sabem que això ens repercuteix a les visites. Tu només vols veure un vídeo curtet, informar-te i a per una altra cosa. Que sí? Bueno, val a dir que el primer episodi de Bola de Drac Super de la saga de Trunks del futur va estar molt bé, super èpic, super ben dibuixat i tot pintava molt bé, fins que dices cabell blau. Com que cabell blau? No em vull enfadar, però és que blau, el tenia lila, Tothom ho sap, el tenia lila i ara el té blau. Per què? Per què? I a més, potser tu t'estaràs preguntant, això ho explicarà més endavant, és una altra línia temporal? No ho expliquen mai! I ho deixo aquí. Continuarà, de veritat, no puc més, per la meva salut. Però no et preocupis, continuarà. I sí, sóc jo, Mr. Candy.